Bueno, una cosa semblant una mica al cas Neymar i semblant a altres decisions que han pres. Sí, clar, jo els conec. I jo els hi veig, sí, una dosi bastant important de supèrbia o de prepotència. Sí que els hi veig, sí. Perquè, és clar, si tu reps una carta de la FIFA el mes de novembre de l'any 2013 on t'adverteix, diguem-ne, que estan... El que toca, coneixent com van aquests organismes, és agafar un avió, jo no et diré que l'endemà, però segur que al cap de 7 mesos no haver-hi anat no t'ajuda. I a sobre optar per una política comunicativa que potser sí que pot triomfar. Ara ho hem tornat a veure amb el cas Neymar i les mans negres i l'atac de l'enemic exterior, no? Però entrar en una dinàmica d'enfrontament amb la FIFA, a mi em sembla que no ens pot conduir a cap benefici pel club. I ells han optat per això. Doncs, la Masia no es toca, ens estan agredint, la FIFA té un problema, ho hem fet tot bé, o si ho hem fet malament ha sigut una cosa menor, ens tenen mania, que inclús tinguent un punt de raó, inclús tenint-lo, a mi em sembla que no és eficaç, que no és intel·ligent entrar en una estratègia d'enfrontament directe amb la FIFA, com no ho seria entrar en un enfrontament directe amb la Federació Espanyola. Per molt que puguem tenir unes certes reserves d'alguns comportaments d'alguns membres de la federació, però si el que es tracta és de defensar l'interès del Barça, haurem de fer estratègies que ens portin més aviat a una política d'acostament més que no pas d'enfrontament. I ells ho han fet i no anirà bé, no sortirà bé. D'aquesta política, la presidència del Barça i el seu nucli més proper, de qui ha de ser, si no? En el cas de Rossell, òbviament en Bertomeu, perquè sembla que ningú se'n recordi que Bertomeu, abans de ser president, va ser tots aquells anys vicepresident esportiu. L'últim que li va recordar va ser el Zubizarreta i a les poques hores, amb un comunicat de 5 línies, vigília darrere, se'l van fulminar per dir una obvietat com aquesta, no? Pues que era Bertomeu el vicepresident esportiu del club quan tot això passava, no? Per tant, qui és responsable? Pues el president i el seu vicepresident esportiu i el nucli més dur, la junta directiva, és clar. Jo crec que ja ha fet molt. També parlo potser des d'una mica la tranquil·litat de no estar-hi, ja m'ho disculparan. Jo crec que ja ha fet molt la manera com s'ha gestionat, ja t'ho he dit abans. En aquests organismes internacionals són maneres de treballar una mica diferents. I aquí hi ha, per dir-ho així, molta, anava a dir política vaticana o diplomàcia vaticana, no, però són organismes molt complicats, amb funcionaments molt ancorats en els temps, vella escola. Òbviament seria desitjable que fossin d'una altra manera, tindrem eleccions a la FIFA d'aquí a poques setmanes, mesos, no? Però les regles del joc són les que són i, per tant, t'hi has d'ajustar i torno a dir, si el que es tracta és de buscar el benefici pel Barça, utilitza l'estratègia que més eficaç et sigui. No la que et sigui més eficaç que ara endintre amb unes eleccions per endavant. Si el que es tracta és de pujar el nivell d'eficiència, eh? Jo ho hauria fet d'una altra manera. Doncs amb aquesta línia que et deia, la FIFA tots podem tenir les nostres prevencions, vaig més enllà inclús d'algunes de les persones que ocupen càrrecs i d'algun passat recent de la FIFA, i hem tingut, i en aquests moments, ja sobre la taula, l'informe del Michael Garcia, fiscal de Nova York, relatiu al procediment d'elecció del Mundial de Qatar 22, que escolta, i la seva dimissió, i tots sabem que aquest és un procés de decisió tacat per un nivell de corrupció extraordinari, i sabem que la FIFA, en algunes de les seves decisions, no actua de manera transparent. Ho tenim tots clar. Torno a dir-te, si el que es tracta és de defensar l'interès del Barça, crec que hem d'actuar d'una altra manera i hem de no anar a buscar l'enfrontament, no la prepotència, no la supèrbia i, en canvi, sí, la capacitat de diàleg i de trobar sortides que no ens penalitzin tant.